Vols saber si sovint he pensat en tu en els darrers mesos? Pregunta'm de nou si sovint he somiat en tornar-te a veure. Han passat els mesos i t'he enyorat tant. Però he après molt durant aquest temps. He après que allò més increïble està més a prop del que pensem. Que no és necessari creuar fronteres per descobrir paradisos. Que a casa tenim tot allò que puguem imaginar. He après que els millors plans són aquells que no es planegen i que 4 peces de roba en una motxilla poden donar inici a la millor de les aventures. He après també a recordar tot allò que en créixer oblidem, el valor d'un somriure, d'una abraçada o d'una carícia. A respirar, a mirar amb la il·lusió dels ulls d'un infant que descobreix el món per primer cop. El valor del temps compartit amb els éssers que estimem. A gaudir de cada segon que ens ofereix la vida, traient-li tot el suc a cada moment. He après a tresurar cada record de tots aquells estius que vivim junts. L'olor de la teva pell, la brisa del mar despentinant els cabells, la llum de sora baixa reflectida en els teus ulls. Les nostres nits de música i estels. He après a no oblidar que la vida és una suma de moments i experiències i que depèn de nosaltres com decidim viure-la. Et vull tornar a veure.